Parlar del suïcidi pot semblar incòmode, però si ho fem amb respecte i empatia, pot salvar vides. Avui us portem 5 passos per com parlar del suïcidi. Pas 1. Fer servir un llenguatge respectuós. No diguis es va suïcidar, millor dir va morir per suïcidi. Les paraules importen i poden afectar la gent. És per això que hem d'evitar paraules que són a culpa o a delicte. El suïcidi no és un crim ni una decisió lliure, és causa d'un gran patiment. Pas 2. No detallis el mètode ni el lloc. No expliquis la manera en com va succeir ni el lloc on va passar. Centra't en la persona, el context i la prevenció. Donar detalls pot fer mal i pot provocar imitacions entre les persones vulnerables. És millor enfocar-se en com ajudar a que no torni a succeir. Pas 3. No enaltis ni jutgis la situació. En comptes de dir va ser valent o va ser covard, dona-li més importància a tractar el tema i a parlar d'una manera més empàtica, i també intentant reduir l'estigma i donant més importància al rerefons de la situació, com per exemple tot dient que necessitava ajuda i estava passant per un moment molt difícil. Pas 4. Busca sempre facilitar a la persona on pot demanar suport. Hi ha molts recursos. Menciona línies d'ajuda o contactes de confiança, com ara el 024 a Espanya i el 061 a Catalunya. Parlar del tema sempre ha d'anar acompanyat d'una porta a l'esperança i a una millora de la situació, perquè un mal moment no és una mala vida. Pas 5. Promou una conversa segura. Intenta crear espais on la gent pugui parlar sense por. Demanar ajuda no és mostrar-se dèbil, sinó que és un acte de valentia. Parlem del suïcidi amb respecte, empatia i esperança, perquè parlar també pot salvar vides.